Dissabte passat va tenir lloc a Can Trinxeria una xerrada organitzada per l'Institut d'Estudis Socials de la Garrotxa, conjuntament amb el col·lectiu de mestres de la Garrotxa. La xerrada tenia per títol Gestió dels temps educatius, debats i propostes, i la va conduir Helena Cintes, doctora en Sociologia i investigadora de la Fundació Jaume Bofill. Es va posar sobre la taula un debat sobre els horaris escolars i els resultats d'anys de recerca sobre el debat de la jornada continua i compartida a les escoles i instituts. Helena Cintes ha treballat de forma molt extensa la gestió del temps i actualment és membre del Consell Assessor per la Reforma Horària impulsat per la Generalitat de Catalunya.